Té a veure la salut del papa Francesc amb la gala dels Oscars. Seguim amb les 10 nominades a millor pel·lícula als Oscars. Conclave ens transporta al cor del Vaticà per explorar els secrets i les maniobres polítiques durant l'elecció d'un nou papa, un thriller ple d'intriga, aliances inesperades i tensions religioses que ha captivat a crítica i públic. Edward Berger dirigeix aquesta pel·lícula nominada a 8 estatuetes, incloent-hi millor pel·lícula i millor actor per Ralph Fiennes, però és en la categoria de millor guió adaptat on té més opcions de triomfar, consolidant-se com una de les favorites. El film ha generat controvèrsia en alguns cercles religiosos que l'han qualificat de sensacionalista. A més, hi ha hagut especulacions sobre si la malaltia del papa Francesc ha afavorit indirectament la seva promoció. En la temporada de premis, Conclave ha estat un nom destacat. Ha guanyat millor pel·lícula i millor film britànic als BAFTA, millor guió adaptat als Critics' Choice Awards i el premi a millor repartiment al Premi de Sindicat d'Actors, reforçant la seva posició com a una de les grans contendents de l'any. La seva ambientació i tensió narrativa ha fet que molts la comparin amb Joc de Trons. Dependrà el seu resultat de l'evolució del Summe Pontífex?